Austràlia, una de les grans joies de l'imperi britànic al segle XIX. És un dels estats moderns més avançats de la Commonwealth de Nacions i, per tant, és una monarquia. Per la qual cosa, la cap d'estat és la reina Isabel II d'Anglaterra, el manco fins al moment que s'ha realitzat aquest vídeo. És a dir, ocupant l'illa més gran d'Oceania, sovint referida com a la part continental del continent insular, així com d'altres, entre les quals en podem destacar Tasmània, una que és grosseta al sud d'Austràlia. L'illa d'Austràlia és la casa d'una llista inacabable d'animals estranys i excèntrics que sempre criden l'atenció. Cangurs, estruços, ornitorrincs, dimonis de Tasmània i un llarg etcètera, entre el qual podríem incloure varietats d'aranyes extraordinàriament perilloses i nombroses, etc. És tant així que sovint un que sap alguna cosa del país pot arribar a demanar-se: però Déu meu, què hi fan vivint? L'illa no és idònia per a la vida, no. I efectivament no ho és. La major part occidental de l'illa d'Austràlia és un desert on fer créixer alguna cosa és un somni impossible d'assolir. Descoberta primerament per exploradors holandesos al segle XVII, l'Imperi Britànic va establir primerament colònies penals a l'indret, on reeducarien els delinqüents comuns d'arreu de l'Imperi Britànic, els quals foren forçats a treballar allà per construir els nuclis urbans colonials del moment. Això amb vistes de projectes també horrorosos com l'emblanquinament de les comunitats amb aborígens originals de l'illa pràcticament desaparegudes, cosa de la qual en parlarem una mica més endavant. Austràlia va obtenir la seva independència l'11 de gener de 1901, però mantenint poderosos lligams econòmics, polítics i ideològics amb el Regne Unit, que retenien moltes competències, atès que gaudien d'un autogovern d'acord amb la condició de ser un domini d'ultramar de l'imperi britànic. Així doncs, no farien aquesta independència veritablement efectiva fins a l'establiment de l'Estatut de Westminster, l'any 1931. Dels anys 31 a 41, les conseqüències d'aquest estatut van esdevenir plenament efectives i Austràlia va experimentar un aproximament ideològic, polític i econòmic, així com cultural, als Estats Units. Austràlia té prohibida l'entrada de qualsevol espècie animal o vegetal no autòctona al seu país i en fan un control exhaustiu increïble a tot on que arriba en vaixell o avió. Aquesta recerca posa de manifest que, de fet, Austràlia ha patit molt per la sovint coneguda expansió de conills a l'illa a mitjans segle XX. La incorporació d'aquest potent mamífer a un espai on no tenia depredadors dècades enrere va fer-los prosperar salvatgement, provocant-se una fam bestial per l'èxit mateix, devorant camps sencers de cultiu, animals i fins i tot hi ha hagut casos de persones durant el moment que va durar aquest catastròfic moment de la història del país. Austràlia, a hores d'ara, és un dels països més avançats i capdavanters del món. Pel que fa a la seva demografia, l'anglès és la llengua hegemònica i franca de la societat australiana i el seu coneixement és pràcticament total en tota la població, malgrat que això pugui sorprendre molt, ja que després, quan mirem les estadístiques envers de quin ús lingüístic fan de la llar, l'anglès cau 30 punts, senyors, cau 30 punts, una barbaritat. És a dir, que australians, la llengua materna dels quals és l'anglès, n'hi ha només a prop d'un 70% de la població només. A què obeix això? Bé, això respon a l'enorme gruix immigracional de segona i tercera generació que ha continuat coneixent la llengua del país d'origen de pares i avis padrins, cosa poc freqüent en altres indrets com ara Argentina o altres països que al llarg del segle XIX i XX rebien immigració. D'entre els percentatges destacables d'altres llengües que no siguin l'anglès i que tenen alguna rellevància al país, tenim el xinès mandarí, amb un 2,5% de la població, l'àrab amb un 4% de la població i el cantonès,
amb un 2% de la població. O sigui, podem intuir que hi ha al voltant d'un 4% de la població total d'Austràlia que és d'origen xinès, segurament. O oriental en general, segurament puja encara una mica més l'estadística, el qual no és un nombre baix. Un 5% de la població no és una broma. Ara, si hem de parlar de les llengües aborígens d'Austràlia, només en queden 70 de les 240 que hi havia en el moment de l'arribada dels britànics a la immensa illa. I aquestes 70 són només parlades en regions poc poblades del país, a les profunditats del desert sovint, comptant només en 50.000 parlants totals, que és el 0,25% del total de la població australiana, una misèria. I només el 12% de la població aborigen estan xerrant de que, no sé si faré ara bé la resta, si no m'equivoc, el 88% de la població aborigen d'Austràlia, que com ja podeu intuir no passa del 2% del total dels habitants d'Austràlia, ha perdut completament la seva llengua. Una catàstrofe lingüística. Austràlia és sempre referenciat com un país molt civilitzat i occidentalista, immers en un món caòtic que irracionalment tria existir en ell. Un món caòtic en el qual tria viure-hi. Fascinant n'és el país, la seva gent, la seva flora i fauna i el seu tot. Definitivament un viatge que cal fer una vegada a la vida.